Hola a tothom, gràcies per ser aquí i gràcies per compartir amb nosaltres aquest espai de Terra de Marca 21, el programa del grup Terra Mar Televisió en col·laboració amb Torre Pública i que emetem, com sempre, com és habitual, des del plató del canal 20 d'Olèrdola. L'associació actualment Pro Vegueria Penedès es va fundar el 2005 per defensar la creació d'una vegueria pròpia del Penedès, reivindicant la seva identitat històrica i territorial. Davant l'oblit administratiu van impulsar campanyes, manifestos, accions ciutadanes per aconseguir el reconeixement polític del territori. Gràcies a la seva tasca constant, el 2017 el Parlament de Catalunya va aprovar oficialment la creació de la vegueria Penedès. Avui, doncs, parlarem d'això, parlarem d'aquesta història, parlarem una mica del passat, parlarem una mica del present i, sobretot, també parlarem del futur, perquè encara que la vegueria ja existeix, encara s'ha d'omplir molt de contingut. I ho farem amb en Jordi Cullàs, benvingut. Bona tarda. En Jordi Cullàs és president de l'associació Pro Vegueria Penedès i també en Fèlix Simón, benvingut Fèlix, vicepresident de la mateixa associació Pro Vegueria Penedès. Doncs tenim una història ja de 17 anys, no? Perquè el 2005 és quan creeu aquesta associació. I quin és el motiu? Ja el sabem, una vegueria, però com i per què neix aquesta associació? Qui se li acudeix? Qui ho tira endavant? L'Institut d'Estudis Penedesencs, a la tardor del 2004, fa un manifest en el que s'hi adherim moltes persones a tall individual i moltes entitats. De fet, feia pocs anys que ja també s'havia creat el bisbat de Sant Feliu i aquí doncs, també hi havia com una queixa col·lectiva, no? I després, amb el tripartit, doncs, amb el pacte del Tinell, s'havia anunciat que es tirarien endavant les vegueries com un ens organitzatiu, territorial. I fruit d'això, hi havia gent que estàvem ficats en Salvem el Penedès, especialitzats molt a intentar aturar el quart cinturó, i arrel d'això doncs, ens vam constituir, precisament fa 20 anys, al maig, a les Fires de Maig, amb la plataforma per una vegueria pròpia. De fet, des de llavors fins al 2010, que hi ha una primera aturada, perquè és quan s'aprova l'àmbit funcional del Penedès i al cap de 15 dies la llei de vegueries, però tot i tenint nosaltres tots els drets, igual que els altres, doncs no se'ns dona aquest requisit que per nosaltres era imprescindible, no? Per això lluitàvem, bàsicament. El que passa que teníem molt clar que primer l'àmbit, sense l'àmbit no podíem esdevenir candidats a la vegueria, però aquí se'ns va tancar les portes. Perquè com estava prevista primer aquesta vegueria, diguem-ne? Bé, acollia, diguem-ne, les comarques ja actuals o no? De fet, no. De fet, nosaltres estàvem repartits, diríem, amb els tres àmbits que teníem, no? Camp de Tarragona, Catalunya Central i Metropolitana, i per tant, en la llei de vegueries, doncs, seguim igual. O sigui, tenim les comarques, l'Anoia a la Catalunya Central, el Baix Penedès al Camp de Tarragona i Garraf a la Metropolitana. Clar, llavors, què passa? Que ens va costar, fins a arribar al 2017, el que no es modifiqués la llei de vegueries aprovada el 2010 per afegir-hi, doncs, la nostra. Però, clar, quin és el problema que tenim? Doncs que del 2010 al 2025 han passat 15 anys i el Pla Territorial Parcial del Penedès està amb l'avantprojecte, però que jo sàpiga, no sé com encara les coses les comuniquen molt poc, no t'enteres pràcticament de res, amb aquest govern potser sí que ja està en marxa i no ho sabem, no? Però vaja, dubto que no. En el seu desplegament total. Potser el Jordi té més informació al respecte. Parlarem del futur, diguem-ne, però podríem fer un resum molt ràpid, perquè és un resum de pràcticament 12 anys, no? Des de que comenceu fins que es fa oficial aquesta vegueria Penedès. Qui són
les accions que vau fer, com us vau moure, vull dir, per aconseguir finalment que aquest 2017 arribés? Nosaltres vam seguir una estratègia que era 4 o 5 fases, no? Primera, el que era la divulgació, donar a conèixer precisament amb el manifest i adhesions, per tant, una acció molt de carrer, molt d'entitats per una banda i molt de persones per una altra, persones físiques, per arribar després als ajuntaments, no? Per mocions, etc. Una segona que era l'agitació, per tant, hi havia d'haver moguda, la gent ens havia de veure, ens havien de visualitzar al carrer. La tercera era, com deia, entrar a les institucions, bàsicament. La quarta, àmbit polític, per tant, contactes amb els partits, anades al Parlament. I la quarta, el control, de que realment, un cop aprovades les lleis, doncs realment es portin a la pràctica, es despleguin, etc. I això, d'una manera tranquil·la, al ritme natural de cada una de les 4 comarques. Vam començar l'Alt Penedès, després aquí s'hi vam afegir tranquil·lament el Garraf, després va venir el Baix Penedès i finalment l'Anoia, perquè ens vam donar compte que sense l'Anoia no era viable, no teníem un nivell de població suficient, que ara estem per sobre dels 500.000 habitants. No? Hi va haver una bona entesa i col·laboració amb les administracions, amb els ajuntaments i més tard amb la Generalitat? Sí, totalment, totalment. De fet, en principi, menys a l'hora de la veritat, que les lleis no ens respectaven, però teníem tots els requisits, perquè la majoria d'ajuntaments van donar tota la seva, amb més d'una i dues i 3 mocions fins i tot, no? La seva adhesió, però després ens topàvem en que, bé, el tripartit no estava per la labor, i així de clar. I encara que Esquerra apretava seriosament, el PSC no volia. No tirava endavant, ni a Vilafranca, ni a nivell local. Aquí hi havia una pedra a la sabata que no hi va haver manera de superar-la. Finalment arriba el 2017, això es fa oficial, però, com comentàvem, doncs, cal omplir-ho de contingut i de bon contingut, diguem-ne, no? I, per tant, en quina situació estem ara? El 2017 fins ara, aquests 8 anys que han transcorregut, aquest contingut de la vegueria s'ha anat emplenant? Bé, jo personalment crec que no. Jo estic molt queixós. De fet, amb totes les publicacions que hem anat fent, ho hem anat recollint. Aquesta va ser la primera del 2006. Diríem que això és històric. Evidentment, vam editar vídeos, vam fer congressos el 2000, vam editar, en principi, quan feia 10 anys de la vegueria, un primer llibre que recollia totes les nostres accions, però que bàsicament deia el Penedès era possible. Però el 2017 llavors li vam posar una funda en el que, evidentment, ja deixàvem clar que sí, que el Penedès era una vegueria Penedès, perquè s'havia aprovat. Vull dir que sí, no? Després, clar, vam editar 2 llibres que recullen tota la història de les 2 entitats fins a aquest 2017, i el 23, doncs, jo personalment edito el trencadís, que ve a ser una mica el compendi i tal com crec jo que ha de venir el futur, no? Jordi? Bueno, anem al present, primer. Primer present i després futur. El present és que tenim diversos problemes, però bàsicament hi ha 2 forats forts. El primer, que em feia referència al Fèlix abans, és el pla territorial parcial del Penedès, que ho faig públic, diguéssim, oficialment està aturat. I està aturat perquè han vist ara que es plantegen una sèrie de coses que modifiquen, junt amb d'altres llocs, però aquesta nostra més, modifiquen el Pla Territorial General de Catalunya, que ja està fet ja abans del 2000 i que tocava revisar. Llavors han volgut revisar-lo ara, han dit, clar, vosaltres plantegeu un tren que no passa només per la vegueria. Per exemple, no? Una de les coses, plantegeu les comunicacions a nivell de Catalunya, que ens ho agraeixen. Diuen, ja és hora que vingui algú a plantejar les comunicacions, no només com passen al seu poble, a la seva ciutat, sinó a nivell general. Però, esclar, això s'ha de mirar a nivell general, però no només les comunicacions.
Un dels problemes que no sé si l'Hèrcula que estem ara afecta, però Vilanova afecta molt, són les urbanitzacions il·legals, per exemple, o alegals més que il·legals. No? Això s'ha d'acabar. A Vilanova sol n'hi ha 40. Si mai hi ha un aiguat, si mai passa... Si no tenen totes les condicions de Clar, situades en espais que no haurien d'estar i sense tots els requisits que haurien de tenir, totes les comoditats, etc. Per tant, diuen, bueno, mirem això. Clar, si això es fa en un any, doncs, bueno, aquí el que et fa por és que entris en un berenjenal d'aquests i quedis enganxat. Però aquest és un dels temes. En aquest tema és on nosaltres hem volgut jugar-hi fort. Per què? Perquè ens plantegen una vegueria. Sí, ja tenim vegueria, però continuem molt enfocats en Barcelona. Per què van ser tan reticents a fer la vegueria? Perquè el país i els governs respectius estan molt capficats en tenir una Barcelona gran. Fixeu-vos en un mapa de Catalunya, que Catalunya fa... A dalt el Pirineu és ample. Com un triangle, diguem. Fa un triangle. En aquest triangle hi vivim ara 8 milions de persones. 7 milions vivim en una línia de la costa de 200 quilòmetres, és a dir, Barcelona 100 quilòmetres amunt hi ha Girona i 100 avall hi ha Tarragona, i uns 30, no gaires més, endins, és fins a Vilafranca i així. Aquí vivim 7 milions. 7 milions que Barcelona, a més, vol liderar i van donant el... Sí, parlem molt de centralismes, però el centralisme barceloní és el nostre, diguem. Déu-n'hi-do. Esclar, llavors, què fan? Resulta que a Catalunya tenim dues línies de trens que van de dalt a baix. La que passa a partir de Sant Vicenç de Calders per la costa i la que passa per l'interior, per Vilafranca, Sant Sadurní i Gelida. Tot està aquí. I quan es volen fer més coses, es volen passar mercaderies, es volen passar ara l'Euromed de de València cap a Barcelona, tot es pensa en fer-ho aquí. Clar, aquí hi ha les vies que hi ha. Llavors s'inventen un tercer fil, que això serà un... I per aquí hi haurà de passar tot. Si ara tenim problemes i per aquí passa tot, els problemes seran meravellosos. O sigui, serà una cosa que no... Que la solució seria l'eix transversal ferroviari, diguem, no? I per què fins ara no s'ha plantejat així? Perquè, en el fons, el pla territorial del Penedès planteja una costa dedicada a créixer en persones. És a dir, que Barcelona no engoleix i la gent, i ja es va començar molt seriosament quan el Covid, però la gent es va extenent amunt i avall al llarg del litoral. I llavors aquí hi ha una via de tren perquè passin. A la segona fila, que és la de Vilafranca, doncs que hi passin les mercaderies. I llavors, clar, això comporta un canvi en relació al territori, perquè nosaltres volem un territori agroindustrial i industrial, no logístic. Si passen els logístics vol dir descarregar containers i carregar containers, logístic d'alta intensitat. Doncs sí, plantegen allà una via per passar trens de mercaderies, bàsicament. I a Igualada no plantegen cap tren. Hi ha el tren aquest de la Generalitat, que això no l'agafa ningú, s'ha d'anar amb bus i tal, i plantegen bàsicament a l'Anoia produir energia, camps fotovoltaics per Barcelona. O sigui, tenir... Orientat de cara a... Tot orientat de cara al barcelonès, diguéssim, gent, mercaderies i energia. I amb això s'ha de trencar. Perquè aquest pla territorial fa ja molts anys, no?, que es va començar a parlar-ne. No van començar a posar mapes, diguéssim, fins fa relativament poc. O sigui, l'exposició... Per exemple, durant el Covid ja hi va haver tot un seguit de debats telemàtics, per televisió i tal, on es van presentar tot això que diem ara i es va presentar llavors. Van tornar a començar per fer-ho, diguéssim, en paper i tornem a anar a petar a lo mateix, no? És a dir, sí que som una vegueria, però no deixa de ser una vegueria supeditada. Nosaltres que diem, hi ha d'haver 3 línies que totes facin una mica de tot.
I, per tant, sí que la de la costa serà més de passatgers, sí que la nostra serà més mixta i sí que la de la Noia serà més de mercaderies, perquè vindran les mercaderies que vinguin de Saragossa, que no cal que vagin cap a tot el que ve... El corredor mediterrani per on te passa, per Madrid i Saragossa. Per tant, Un mediterrani una mica estrany, Mediterrani, però Mediterrani. és això. I, per tant, per aquí passen les mercaderies perilloses que venen de Rio Tinto, de tot això. El 70% de les mercaderies perilloses que passen per Tarragona venen del sud d'Espanya o del centre d'Espanya. Clar, si això a Lleida tomben i passen per una via ja preparada que passa per fora de les viles a les distàncies que diu la norma. Ara no es compleix cap norma. Si un dia peta, sembla que no puguin petar. Bueno, també semblava que el de dilluns passat Com no la passaria pagada, mai. no? Com la pagada. No passarà mai, però acaba passant. Però bueno, tot el que té possibilitats, un any o altre, acaba passant. Bueno, doncs aquest és un problema que hem de resoldre i que en aquest moment estem matxacant sobre la taula perquè es resolgui d'una manera favorable no només pel Penedès, sinó pel país. I un segon gran tema que estem jutjant és que la Generalitat ha de... O sigui, la vegueria està perquè la Generalitat tingui un major contacte amb la gent i la gent, empreses, particulars, pensions, el que sigui, amb la Generalitat. Això necessita una manera de fer-ho, no ho pots fer tot telemàtic i tal. Hi ha moments que has de preguntar, que has d'anar, hi ha tota mena de gent i tal. La Secretaria de Telecomunicacions de la Generalitat ha previst que hi hagi uns edificis en 3 o 4 vegueries, que ara no hi són, i una a Barcelona, perquè el públic hi pugui anar i siguin grans i tal. Un d'ells és a la vegueria Penedès i estem apretant perquè això sigui una realitat. Bueno, com amb la burocràcia hem topat, o sigui, una cosa, els hem ajudat a buscar locals. Hi ha locals ja no només de compra, sinó de lloguer, perquè puguin ser, etcètera, grans. Bueno, però... No acaba d'avançar. No acaba d'avançar. Ningú et diu que no, que al final quasi prefereixes que diguin que no i lluitar. Això l'administració, la seva estratègia és aquesta, no et diuen mai que no. Aquests són els dos grans temes en els que estem lluitant. Vosaltres vau presentar, crec, fins a 10 propostes per aquest pla territorial, no? És així? Bueno, de fet, clar, aquí, a la que ho poses al Consell, a la que ho poses que l'opinió pública, que tothom hi pugui dir la seva, les propostes són infinites, poden ser de tot tipus, no?, en aquest sentit, no? El que passa és que ja no només en aquest, ara, diríem, és un exemple, sinó que ja portem uns anys que la majoria de propostes i esmenes que es presenten ben fonamentades no se'n fan cas. I aquí hi ha com un cert despreci en el territori, almenys és la meva opinió. Per això, perdona'm, per això diguem, és molt complicat, que és el que estem fent, el que estan fent també les entitats ecologistes, etc., lluitar cas per cas. Ara aquí volen posar com a la Bisbal o no sé què. És molt cansí, això. Per això diem, escolta, posem els trens de manera que funcionin i això ja ningú s'ho plantejarà aquí, s'ho plantejarà en altres llocs. Si has d'anar cosa per cosa, doncs no deixa de ser... Hi ha el tema dels polígons, també. Clar, És una batalla permanent, s'ha de fer una acció concreta per cada problema. I de problemes n'hi ha cada dia més. Però si tu fas passar totes les mercaderies per aquí, és evident que aniran sortint propostes per treballar aquelles mercaderies que en tu ni aniran apareixent més polígons i més... Perquè arribarà un vaixell de la Xina que pararà a València o on te sigui, et descarregarà 100 containers o 1.000 containers de, jo què sé, de micròfons, que després 10 els has de descarregar tots, perquè 10 van a Milà, i 5 van a Brussel·les, i 20 van a Múnich, i llavors tornes a carregar amb uns altres trens, i aquells trens marxen. Això ni aporta valor afegit, ni aporta sous dignes. La gent d'aquí en general no ho farà, t'atreu més gent de fora que venen amoïnats, etc. No? Per tant, no cal que juguem a aquest joc. No tenim espai, tenim ja les coses dedicades als espais a altres coses. I la problemàtica, el que genera més nerviosisme és que
en tot allò que la Generalitat hauria de desplegar, no ho fa. Per exemple, hi ha tot un ritme de cada una de les diferents vegueries que s'han anat fent amb els anys, no? D'edificis, de noves inversions, perquè hi pugui haver doncs, l'equipament adequat, amb el personal adequat, i el Penedès estem a la cua fins als 30 i molts, aquí no tindrem el tema resolt. Perquè ara sí, hi ha algun director general. Si entres a la Generalitat, i amb això es veu la poca voluntat política, no està actualitzat. Els 12 serveis territorials només n'hi ha 9. Vull dir, és que coses tan elementals com això. El fet de que no hi ha infraestructures és fals. Aquí, des de fa molts anys, estem batallant per l'antic edifici dels serveis centrals de Caixa Penedès, que està a la venda. És una infraestructura que permetria tenir la delegació i tot el tema universitari que també es planteja, que és un debat permanent que va sortint. Penseu que aquests 33.200 metres quadrats que té aquest espai, que això és propietat del grup CaixaBank, el 2022 tenia un preu de 13.800.000. Al cap de 2 anys, l'oferta era 9.875. 9 milions. I aquesta tarda, que ho acabo de comprovar ara, el seu preu, si a algú li interessa, són 7.800.000, amb una hipoteca de 30 anys de 26.389 euros al mes. 198 euros metre quadrat. Bueno, els de la Generalitat esperen que baixi més. Deu ser una estratègia, també, no? Perquè vagi baixant, no? Jo crec que l'anterior alcaldia, almenys a mi m'ho havien informat, hi havia un preacord ja amb Fundació Caixa, amb una universitat de Tarragona, i el tema estava pràcticament enllestit. Llavors, no sé. Si això em sembla que... Quan has dit, a l'últim? Ara, 7.800.000 euros. Em sembla que PINAE, de les accions que té heredades de Caixa Penedès a través de l'any, encara ha cobrat més que això aquest any. És que 7 milions, que pot semblar moltíssim, evidentment, però per aquests edificis i pel que estem parlant, evidentment no és res, no? Llavors, si una cosa tan simple, que la tenen a l'abast, no hi ha aquesta voluntat política, ni del propi Ajuntament, ni de la Caixa, diríem, no? Llavors, podem anar pidolant problemes que són molt més gegantins, com pot ser tot el tema d'infraestructures viàries i ferroviàries, no? Una mica perquè hem d'anar acabant, perquè el temps... Sempre diem 25 minuts, dona per molt, però sempre ens falta temps, com és normal. Però hi ha un tema molt important, que és el de l'aigua i dels recursos naturals. Com veieu aquí la gestió de l'aigua i d'aquests recursos aquí a la vegueria? Bueno, a la vegueria es desaprofita molta aigua, bàsicament de les depuradores. El que no s'entén és que inclús amb les últimes obres que s'han fet amb la depuradora de Vilafranca no s'hi hagi posat el que se'n diu el terciari. O sigui, es depura al màxim, però falta l'última part perquè aquella aigua sigui útil per regar, ja no dic per beure, No és potable, però sí per regar. Per regar no només les vinyes i camps de futbol i el que sigui. En un territori, ara s'ha creat una entitat per tirar-ho endavant, bàsicament pels pagesos, però això no hauria de ser només pels pagesos, sí, bàsicament, perquè s'han de poder fer moltes coses amb això. En un territori on tenim depuradores molt escampades, no has de fer grans canalitzacions. Quasi a cada poble, per aquí al Penedès, n'hi ha una trentena. Hi ha les grosses, la més gran és la de Vilanova, que, oh sorpresa, l'aigua depurada va directe al mar. Home, O sigui que la llença. la llença. Aquesta, directe, aquesta la que va més. I els altres van al Foix, que ves, mira, és un riu, no és riu, era una riera, que quan passa aigua, bueno... Clar, tot això ja és suficient, per tant, aquí el que cal és jugar-hi fort, i jugar-hi fort ciutat i camp. Jo crec que la gent que vivim a la ciutat, als pobles, diguéssim, a les conurbacions urbanes, no podem dir això és un tema dels pagesos. Si hem de pagar €1 més per hectòlit, doncs paguem-lo. Però l'aigua es necessita perquè Estem tots involucrats aquí. Tot és... No pots dir, als pobles que hi ha estació,
de tren pagaran més o pagaran menys per agafar el tren i el camí. No? Vull dir, són coses que són generals i que ens hi hem de posar. I que sí, ara, des de baix, bueno, i quan això funciona, en general no és tant perquè des de dalt munten, sinó perquè des de baix apreten. I jo trobo a faltar, així com en aquest cas ha anat bé aquesta apretada des de baix, trobo a faltar que des de baix, jo què sé, la Cambra de Comerç de Barcelona, a vegades els havien plantejat, hi hauria d'haver la Cambra de Comerç del Penedès i ells ens haurien d'ajudar a fer-ho i a treballar-ho i tal. S'haurien de fer convenis entre la Diputació de Barcelona i la de Tarragona. Per exemple, això al Pirineu ho tenen, per la zona de Girona i Lleida i tot això. Convenis perquè es pugui treballar, sobretot al Baix Penedès, amb les mateixes... La Diputació de Barcelona dona molt més suports. Doncs que tota la vegueria tingués el mateix tipus de suports de les diputacions, previ conveni entre elles. Hi ha tot un seguit de coses que ens ho hem de creure i ens hem d'organitzar des d'aquí. I com que tot va tan a poc i tal, la gent, bueno, i les administracions, clar, els ajuntaments, jo més aviat últimament hi veig com una certa deixadesa, diguéssim, no? Sí, els dius. Vaja, que la feina continua i s'ha de continuar pressionant. Quin és el futur? Animar sobretot a la gent del territori a que apreti cap als de dalt. Els de la Generalitat difícilment tenen molts problemes, ja es veu. Per tant, si no apretes... No... Han de ser els afectats, els més afectats. Teníem compromès ja la creació de l'Institut de Desenvolupament del Penedès, com tenen a l'Alt Pirineu, però també és que el problema quin és? Hem tingut 3 delegats territorials. El primer, alcalde de Vilafranca, el segon, alcalde de Sant Martí de Tous, ajuntament petit, municipi petit, i el tercer, l'alcalde de Gelida. Les dinàmiques no tenen res a veure, del primer amb el segon i del segon amb el tercer. Ara és com si no en tinguéssim de delegat, desaparegut. No tenim cap tipus d'informació amb res. És inconcebible, és el que està fent el govern de la Generalitat, és el mateix, el president Illa. Llavors, tots aquests compromisos que ja estan desfasats en el temps, que ja han caducat, com els pensen afrontar? Per què no donen la cara? Per què no ho expliquen? Com pensen fer el I desplegament? a mesura que va passant el temps, doncs pitjor. Cada cop pitjor. Ho hem de deixar aquí. Moltes gràcies a en Jordi Cullàs i a en Fèlix Simó. Només dic que en aquest moment Digues. no sóc el vicepresident de l'entitat. Simplement, Ets vicepresident. en aquest moment no. Ah, no? No, per això, simplement. Jo he dit president i vicepresident. És un afiliat de pro. És una... Exacte, emèrit, no? Emèrit, molt bé. Emèrit, Doncs, molt bé, Gràcies. moltes gràcies per haver vingut. Nosaltres tornem la setmana que ve i us esperem aquí, a Terra de Marca 21. Que tingueu molt bona setmana.